Sanitat notifica 2.759 contagis nous per coronavirus a tot Espanya en les darreres 24 hores. El nombre total d'infectats d'ençà que va començar la pandèmia ja supera les 896.000 persones. Pel que fa a les defuncions, se'n comuniquen 80 més durant la darrera jornada. Més de 33.200 persones han mort a tot el país amb la Covid-19. Per comunitats, en aquests moments la regió amb una major incidència acumulada de contagis és Navarra, en 756 casos per cada 100.000 habitants, seguida per Melilla i també Madrid. Avui a la baixa s'ha reunit el Comitè de Seguiment de la Pandèmia. Segons el Ministeri de Sanitat, l'evolució de la segona onada de contagis és bona, però la incidència encara és alta i per això fan una crida a no abaixar la guàrdia. Pedro Sánchez ha presidit avui hora baixa la reunió del Comitè de Seguiment del Coronavirus. En aquests moments, la incidència acumulada de la malaltia al conjunt de l'Estat és de 263 casos per cada 100.000 habitants. La segona onada de contagis, han dit, evoluciona de forma favorable, però amb dades desiguals a les diferents comunitats, i per això recalquen que cal continuar actuant de forma contundent. Aunque la evolución no parece que sea, parece que va en la línea que nos interesaría, seguimos teniendo unas cifras medias nacionales de 263 casos por 100.000 que siguen siendo incidencias muy altas. Mentrestant, les comunitats autònomes continuen prenent mesures per aturar els contagis als seus territoris. La Junta d'Andalusia ha confinat el municipi d'Écija i ha prohibit les classes presencials a la Universitat de Granada durant 15 dies, això davant l'increment de casos en l'entorn universitari. Els col·legis majors i les residències hauran de tancar a les 10 de la nit i s'hi faran cribratges massius si es detecta un positiu. Recomendamos que no se permitan las entradas de personas ajenas al colegio mayor o residencia universitaria y que las habitaciones sean ocupadas por una persona o como máximo por dos personas que serían considerados en este caso convivientes. També Catalunya treballa en mesures més dràstiques, com la limitació d'horaris a bars i restaurants davant l'expansió del virus. Navarra, on avui han entrat en vigor noves mesures restrictives, és la regió amb més incidència en aquests moments. També preocupa la situació de Melilla i la de Madrid, on ha recalcat el Ministeri de Sanitat, continuarà vigent l'estat d'alarma.